Forinte patrocina aquest programa. Honor, arlequinades i arlequinats. La derrota dissabte a la Nova Creu Alta contra el Numància ens ha deixat un mal sabor de boca. Ha estat la primera derrota del 2023 i la primera amb Miqui Lladó de primer entrenador. El difícil món de Twitter treu fum i alguns fins i tot han arribat a recordar que amb Gabri els partits eren més divertits. Crec que és moment de posar seny a les nostres emocions i reflexionar sobre el futur, entenent que o estem molt units o correm clarament el perill de baixar de categoria. Les errades del projecte esportiu es podran criticar, si s'escau, un cop acabi la temporada. M'estranyaria que, tot i la decepció d'un sector de l'afició, es faci o toqui fer cap canvi de nou a la banqueta. Per tant, arlequinats i arlequinades, toca donar suport a l'entrenador i als jugadors més enllà que ens agradi o no el futbol que estem veient o, com dissabte, el poc futbol que es va veure. Si ens salvem, segur que poc ens importarà com ho hàgim arribat a fer. Prefereixo creure que va ser un mal dia que pensar que això pugui ser la tònica dominant fins a final de Lliga. Miqui Lladó va veure així el partit contra el Numància. És una lliga molt competida, jo crec que no ho descobrim ara, nosaltres estàvem en un bon moment, crec que ha sigut un partit de dos parts, hem entrat bé al partit dels primers 10-12 minuts, després hem perdut una mica de presència i de possibilitats d'arribar a camp contrari, i ells a través del joc directe doncs ens feien mal. El partit estava, no, igualat, per dir-ho d'alguna manera, amb els dos equips arriscant poc i buscant poc joc interior, que és al final, no, minimitzar pèrdues. L'hem tingut a nosaltres, amb Pau Víctor, i a la jugada després doncs, t'han marcat el gol. Crec que la segona part és molt bona i has merescut empatar. Ens han baixat l'altura de bloc, que no vol dir que sigui més fàcil generar ocasions, però sí que tindràs més presència a camp contrari. I l'equip doncs ha circulat la bola ràpid, l'ha circulat amb intenció, ha intentat generar. És cert que la primera part, jo crec que no en el còmput general, tot i estar molt competida, ells han sigut un pèl millors, han marcat i la nota positiva, amb el que em quedo jo al final, és amb la reacció de l'equip, que crec que ha sigut bona. Hem sortit amb un 5-3-2, que a priori sembla que sigui defensiu, però mires de carrilers i pivots cap endavant i tot eren jugadors doncs quasi d'atac, no? Hem de potser acabar de decidir, no, quin plantejament necessitem a casa. Ens està costant sumar punts, més, no, del que hauria de ser. Necessitem més punts com a local. Potser qui s'ha d'expulsar una mica, no, l'esposa a fer errades som nosaltres i anar a buscar l'equip rival. Jo crec que aquest grup està molt, molt compromès amb ells mateixos, amb el que és el club. Crec que l'energia que posen i les ganes que tenen és molt positives. A mi em tindran aquí, no, a les bones i a les menys bones. La derrota és un cop dur, és evident. Jugues a casa, tenies una oportunitat de sumar 30 punts, de deixar el descens a 5, esperes de que juguin els altres equips, fa mal, fa ràbia, és lògic. L'equip el que sí que té i que està fent bé és que ha competit tots els partits, els ha competit de tu a tu, els ha competit doncs, per treure punts. Avui és la primera vegada d'aquestes 6 que no ho aconseguim, però aquesta línia ens donarà punts i ens permetrà doncs, lluitar fins al final. Desitgem que aquest missatge que ens acaba d'oferir el nostre entrenador es correspongui després amb el que passi en els partits i sobretot en els resultats, que és el que marca la classificació, que ara ens porta a estar en situació de descens, però empatat amb dos equips més. Avui a l'Arlequinat, dues veus de la graderia. L'àrbitre, el primer que ens acompanya, perquè sempre serà àrbitre, patrocinador de l'equip, membre de l'estaf del CES Inclusiu, persona que sempre està en qualsevol manifestació futbolística de la nostra ciutat. Joan Rodríguez Portolés, gràcies per venir, com estàs? A tu, Xavi. Bé, molt bé. Bé, aquí tindrem, suposo, avui tota la penya del CES Inclusiu mirant, sí, el programa, no? I tant, i tant.
Decepcionat amb el que va passar contra el Numancia? Bueno, la veritat que sí, una miqueta sí, perquè m'esperava un altre tipus de partit, no amb el desenllaç que es va donar. Al final, com deia el nostre entrenador, de l'1 a 0 es va passar al 0 a 1. No sé com ho va veure el nostre segon convidat, Antonio Roa, que com el Joan també és membre dels runners lequinats, és a dir, el que passa que el tenim lesionat, ara es dedica a caminar i anar en bicicleta, però l'Antonio Roa fa molts anys que és soci del Centre d'Esport Sabadell, una veu també autoritzada per explicar-nos quina sensació tens després del partit contra el Numancia. Yo creo que si hubiéramos empatado la sensación no hubiera sido la misma, porque sí que es verdad que a mitad de la segunda parte atacamos mucho. Faltó algún recurso como llevar a Morgado hacia el área pequeña, que era un recurso que antiguamente se utilizaba mucho, no sé por qué, Alessanco, y que, o Perico Alonso, creo recordar algún partido, también, sí. Pero y esto no sé por qué, la última jugada era Morgado pegando un balonazo hacia arriba y no la cazó nadie, y luego hemos de mirar a ver que es que queremos llegar hasta la cocina con Pau Víctor allí, en aquella que la tenía para pegarle de punterón y no la metió. Yo creo que si hubiéramos empatado no era la misma sensación, el 0-1 nos hace mucho daño. Avui Antonio Roa no ha vingut sol, bé, ha vingut acompanyat d'això, l'àlbum de la Lliga 87-88, que va ser l'última temporada del Centre d'Esport Sabadell a primera divisió, i aquesta mítica samarreta, Antonio, del Massana, tu. Això sí que és història, bé, veus, mira si és història que no la sé ni posar bé, però aquí tenim la samarreta del Centre d'Esport Sabadell de Massana, moltes gràcies per portar-la aquí, l'arlequinat, per conviure també amb aquests colors que en el seu dia ens van fer viure doncs, l'emoció d'estar a primera divisió. Com et fas del Sabadell, Antonio Roa? Pues gracias a mi padre. Mi padre era un emigrante almeriense que lo primero que hizo fue, una vez que estuvo aquí en Sabadell, y yo tenía un poco de razón, pues me llevó a los primeros partidos del Sabadell. Pues mira, el primer partido que recuerdo fue contra el Olympique de Chátiva, cuando subimos a segunda división. A partir de ahí, primero con mis padres y luego con los amigos de juventud o de adolescente, y luego ya pues he ido compartiendo con otros amigos y tenemos una pequeña agrupación, una pequeña peña sin ser peña, que cada semana pues nos ponemos detrás de la portería en la parte alta. Aquell partit contra l'Olímpic de Xàtiva, que va guanyar 1-0 el Sabadell amb gol de Fernando Muñoz, el sabadellenc que viu a Can Rull, eh? No sé si és algun partit de veterans, li hauràs xiulat, Joan, al Tarri, perquè pues, el coneixem com a Tarri. Podria ser, el que ara mateix no ho recordo. El de Tarri era perquè és baixet, eh? Una mica com tu. Anem a veure ja les imatges del partit. Aviam, primer de tot, no va jugar Tumán per unes molèsties al turmell. Vam tornar a la defensa de 5 amb Ricard Pujol de central esquerrà i les primeres dues jugades, xut de Pau Víctor i xut des de fora l'àrea d'Àlex Sala, semblava, però després vam desaparèixer del partit, Roa. Sí, desaparecimos. La primera parte de luego fue bastante aburrida. La sensación que nos daba es que últimamente parece que tiramos la primera parte, bastantes, porque nos pasó en Amorebieta y nos ha pasado durante toda la temporada, ya sea con Gabriel, ya sea con Miki. Y la segunda parte, claro, bueno, la primera parte nos meten ese gol y la segunda parte, pues sí, nos volcamos, pero ya no tuvimos muchas ocasiones. Joan Rodríguez, Roa, em deia, jo no tinc clar que el gol anul·lat al Numancia, que no surt ni el resum, també t'ho dic, estigués ben anul·lat. Tu consideres que potser era gol? Jo, des de la zona que estava de tribuna, donava la sensació de que el jugador de Numancia va entrar a posició correcta. No hi ha VAR, i això és una sort que tenim, és a dir, i per tant, aquí veiem un dels xuts des de fora l'àrea que va fer el Numancia, per al·ludi de la jugada clara, que ara anem a veure que és l'acció que el Sabadell, doncs, diguem, intenta treure profit amb una llarga combinació. Aquesta jugada acabarà a peus de Pau Víctor i no va poder ser gol. El porter la va parar pràcticament sobre la línia i del 1-0 ens n'anem al 0-1. Sí, va ser... Fue la siguiente jugada, prácticamente, que nos pillan la... Ya nos pasó en Amorebieta que dos jugadas, balón entre los dos centrales, y así, pues, prácticamente fue igual. Fue un gol calcado
en el cual pues hacen un pase filtrado y el delantero pues está pero filtrado, la filtrado, perquè Joan aquí estem veient el gol i clar, allà, vull dir, va ser semblava una jugada d'entrenament, no? Molt ben resolta al final. Ostres, és que no tenim dues setmanes seguides de tranquil·litat, de poder gaudir, no? Portem molt temps que estem allà, però no acabem de treure el cap. Passa que el que jo veig que les primeres parts últimament ens costa molt entrar al partit i bueno, el partit de dissabte, en el moment que el Numancia va marcar el gol, ja va tindre el partit on ell el volia i el va tindre controlat a la seva manera. Perdona que et pregunti com a àrbitre, veient tot el que va passar a la segona part, les pèrdues de temps, per què en aquesta categoria als àrbitres els hi costa tant doncs allargar el partit el que correspongui pel que s'ha vist sobre el rectangle de joc? Sí, jo, per exemple, el que no vaig acabar d'entendre és com li treu la targeta groga a la segona part tan ràpid al porter i a partir d'aquí li permet que perdi tot el temps que vulgui. O sigui, si no l'expulsaràs, pues, bueno, pues aguanta'l tot el que puguis i la treus al final del partit, com s'han donat alguns partits, i quedes bé, perquè o sigui, traient-hi la targeta tan d'hora, el porter sap que no l'expulsarà per pèrdua de temps. Sergi Puig ens va mantenir amb el 0-1, i després doncs, les arribades constants d'aquests 15 últims minuts, i sobretot la gran oportunitat d'Alberto Fernández, però clar, els porters estan per això. Como va a hacer el nuestro, también va a hacer el del Numancia. Y era un chute difícil. Yo estaba justo detrás de la portería, era a media altura, yo creo que era gol. Pero el portero hizo una gran parada. Aparte de esa, poca más tuvimos. Tuvimos la de Pau Víctor, que hemos comentado antes, que le faltó meter la puntera. Y poca cosa más, no tuvimos ninguna más. ¿Y qué deien els teus companys de gradería veient el partit? Pues precisamente eso, que nos faltaba músculo en el centro del campo pues para crear juego. El juego no era fluido porque el único que parecía que tenía un poco de empenta era Moja, pero poca cosa más. Claro, Alberto Fernández sale de una lesión que también pues le falta rodaje. Bajo mi punto de vista nos falta el mejor jugador que tenemos, que es Sergi García, que es un estilete. Pocas veces hemos visto jugar a estos dos jugadores juntos, al de Moratalla y a Sergi García. A mí me gustaría algún día ver si es posible, porque creo que son los dos mejores jugadores de nuestra plantilla y de la categoría. ¿Estás de acuerdo, Joan? Sí, sí, sí. Y lo que tampoco me he acabado de entender gaire es la suplencia del Chino, porque últimamente estaba sin titular y fent bons partits, i el fet de que fins a la segona part no en 3... 5-3-2 al principi, amb Altimira, Alex Sala, Pau Víctor, en aquesta posició que segur que pot portar debat, no? En el fet de dir, tan lluny de l'àrea, Pau Víctor com interior, sí, sí. Ha de fer moltes coses, tot i així crec que va ser, juntament amb Moja, el millor del partit, no? És a dir, ell, quan apareix, sempre passen coses, no? A la segona part es va apropar molt més a l'àrea, però clar, ara tenim molts jugadors, Joan, i aquest també és un tema, que l'entrenador doncs, pensa coses, no? Vaig a donar uns minuts a Gurdiel perquè surt d'una lesió, el canvio després a la mitja part... Tot això, acabar de decidir quins han de ser els centrals, si juguem ja definitivament amb 5 sempre o amb 4 i ens la juguem una mica, posem més gent al mig del camp, juguem amb dos puntes, no? Ara tenim a Cristian Herrera. El futbol tot és opinable, Roa. Sí, sí, claro, esto, y sobre todo los resultados, o sea, muchas veces marca el resultado el devenir del equipo. Sí que es verdad que esto ya nos ha pasado muchas veces, cuando un equipo va mal, el siguiente entrenador intenta fortalecer la defensa. Nos ha pasado históricamente con Martínez. Si te recordarás que cada vez que cogía el equipo, lo primero que hacía era fortalecer la defensa. Yo creo que Miki ha intentado eso, lo ha conseguido durante unos partidos. La semana pasada se nos pusieron 2-0 y cambió automáticamente a 5 defensas y le fue bien, metimos los 2 goles. Ahora, en tu campo meter esos 5 defensas, pues bueno, es de ver, porque sobre todo este centro campo se queda un poco... El tema seria que no vam veure els laterals arribant a l'àrea, perquè després ja no són 5 defenses, no? El tema és que, el problema és que no vam poder arribar, ens teníem molt ben estudiats, Joan Rodríguez, o els teníem molt ben estudiats, o els hi vam posar molt fàcil, no ho sé. Jo crec que el Numancia venia amb la lliçó ben apresa i van plantejar molt bé el partit. I això ens va perjudicar, doncs, perquè... jo crec que hi havia poca gent que s'esperés que el Sabadell no aconseguís com a mínim l'empat.
Claro, y además, no sé lo que pasa, pero cada vez que tenemos una buena entrada, es cuando más decepcionamos a la gente, ¿no? Tenemos una bastante buena entrada para el día que era y jolín, un 0-1 pues nos deja un poco... Importantíssim el que acabes de dir, perquè hi havia 3.571 espectadors, alguns d'ells desenes de Sòria, o que són nascuts a Sòria i que viuen aquí a Catalunya. Hi havia molts nens, que després ja ho explicarem i veurem. Clar, si tu portes els pares amb els nens i resulta que fas aquest partit, això no enganxa avui en dia. La gent vol veure bon futbol. Claro, y lo que nos pasa a nosotros también con muchos amigos que también son resultadistas es que sí que son del Sabadell, pero dice bueno, pero es que como no hay buenos resultados, pues no me apunto, ¿no? Y eso es... Yo aquí, la directiva, tengo que romper una lanza por ellos porque sé que intenta hacer todo lo posible poniendo entradas baratas, haciendo campañas pues para que se apunte más gente, y sí que hay afición en Sabadell. Muchas veces hemos visto partidos de aquellos clave que el campo prácticamente se ha llenado, o sea que afición hay, pero les hace falta este punch para poder seguir. Bueno, clar, és aquella afició que s'apunta als èxits, no? Quan estàs a punt del play-off, quan et jugues alguna cosa, però clar, això... Aviam, aquesta setmana hi va haver 20.000 persones a Còrdoba, 11.000 a Castàlia, gairebé 6.000 a Múrcia, després hi va haver el Algeciras i nosaltres, és a dir, tampoc és que fem una mala entrada veient el grup 2 de Primera Federació, Joan Rodríguez, però hi ha molta gent que només s'apunta quan ens juguem alguna cosa, és un problema endèmic aquest. Sí, això fa molts anys que passa, que normalment durant la temporada sempre anem els mateixos i quan l'equip va bé s'apunta a tothom. Un dels jugadors que abans comentàvem que va fer un bon partit és el que veuen en imatge, Moja, que també va ser protagonista a la sala de premsa i a part de parlar, després expliquem l'anècdota. Endavant. No gusta estar ahí, no gusta. Al final la mente lo sabe y nosotros también lo sabemos. Tenemos que tener una buena mentalidad de afrontar cada partido con ganas y poder ganarlo, y si no se gana, pues al siguiente. Lo que no podemos hacer es mirar atrás, hay que mirar para adelante para el siguiente, y ahora nos toca el Dense. Y vamos a darle con todo ahí para sacar la victoria y traerlo aquí. Después de todo lo que me ha pasado con las lesiones y tal, ahora me encuentro muy bien, me encuentro rápido y me encuentro con mucha energía y ganas de demostrar por qué vine aquí. Veo el equipo bien. El problema que el equipo rival también que viene depende de cómo juega tal, pues arriesgamos más o arriesgamos menos, pero al final el juego que hacemos lo tenemos claro. Aquí en el equipo hay muchas ganas, la gente tiene muchas ganas y todos los compañeros nos ayudamos entre todos. Nosotros no tenemos miedo ni nada, que sea el líder o quien sea, nos da igual. Lo que vamos a hacer es nuestro trabajo ahí. Intentar jugar bien, luchar bien i ja està, i traer los puntos. Sempre agrada guanyar a casa i sempre fer-te molt fora a casa i ho hem de fer, però és que no ho hem de fer no només a casa, sinó hem d'estar convençuts a cada jornada de que som millors que el rival i podem rascar els 3 punts. Jo crec que ha sigut un partit on l'afició també ho ha sentit una mica el mateix que teníem el sentiment dels jugadors, no? De ganes de tirar endavant, de ganes de que s'allargués el partit, de que no fossin aquests només 5 minuts d'afegit quan tothom podria haver posat el cronòmetre i treure'n el doble al mínim, però de confiança, de potser això una miqueta tard, de dius, hosti, és que si estiguéssim així durant tots els minuts, estem convençuts de que trauríem els 3 punts i hem d'aprofitar totes les ocasions, sempre que entrem d'àrea, tenir aquesta gana de voler rematar el partit i res més. Ha sigut, tot i el resultat, i perdoneu-me, i no m'entenc malament, però ha sigut molt maco el veure que anàvem tots al mateix batec. La segona part, jo crec, del Sabadell és que és la que hem d'agafar de mentalitat al vestidor, sortir des d'un inici com hem sortit a la segona part, amb moltes ganes, amb convenciment de saber que podem treure els 3 punts, i jo crec que ha sigut una mica la diferència de la segona a la primera. Ricard Pujol, que va tenir un error que va estar a punt de significar un altre gol pel Numància, que des que ha arribat això d'haver de jugar ara de central a l'esquerra, ara de lateral a l'esquerra, la veritat és que crec que no li acaben de sortir bé les coses, però és un jugador de qualitat roba. Sí, sí, yo creo que puede ser muy útil, pero claro, solamente lo hemos visto como el que dice central, izquierdo, y el error que tuvo era para mí garrafal. Un poco más y nos cuesta un gol, menos mal, lo que pasa es que claro, luego sí que nos costó el gol más adelante, ¿no?
La setmana passada vam engegar un sorteig d'aquesta samarreta del Centre d'Esport Sabadell, que això és la nova Creu Alta, que serveix per posar-se-la amb uns texans i anar ben elegant, casual. I la veritat és que moltíssimes gràcies a tots els que heu valorat com ha anat el mercat d'hivern. Aviam, la majoria creieu que el mercat d'hivern ha servit per potenciar la plantilla del Centre d'Esport Sabadell. També molts trobeu a faltar el fitxatge d'un central. Però ja no hi podem fer res, vull dir, perquè no, ara no fitxarem un central, que voldria dir que és algú que fa molt temps que no juga. Encara ens hem de veure doncs, si Baena s'acaba incorporant al mig del camp i funciona en aquest mercat d'hivern. El resultat ha dit que ha guanyat Jordis DC. El Jordi, que ara veurem la seva opinió, en principi, a falta de veure en quin estat de forma i si les lesions els respecten, sembla que els fitxatges poden fer pujar un punt al nivell de la plantilla. Personalment no hauria fitxat un porter i hauria anat per un central de garanties. Doncs el guanyador del sorteig, certifiques, t'agrada, estàs d'acord, Joan Rodríguez, amb aquesta opinió d'aquest soci? Sí, sí, jo crec que els fitxatges que s'han fet ara a l'hivern són jugadors de qualitat contrastada per jugar a primera ref i a part tenen experiència per donar un plus a l'equip. Esperem que el donin. I què opinaven els socis i sòcies del Centre d'Esport Sabadell sobre el mercat d'hivern? Ho veiem. Bueno, es veu que és positiva, però encara queda que s'acoplin al joc, que, bueno, joc que no, encara no juguen a res, perquè no, estem a casa, 4.000 persones més o menys, i jugant a darrere, que vingui un Numancia que està més o menys a la classificació igual, és una pena que la gent no vegi un futbol d'atac, almenys en casa. Bé, jo crec que, que al final amb les quatre incorporacions hem pujat al nivell de l'equip. Ara ho han de demostrar, no? Vull dir, però bé, jo crec que és positiu. Vull dir, ara el que deia, que ho demostrin al camp i que acabem tots salvant la categoria, com a mínim. Bueno, era necessari, però el que fa falta és que les incorporacions aportin el que han d'aportar. Si venen i no aporten, aquest és el problema. Llavors restem, perquè estem disminuint el potencial de la plantilla, no? Però si aporta allò, jo penso que les incorporacions són bones. Però ara manca que donin el resultat que s'espera. Bé, en principi bé. Aviam, la porteria demà em va sorprendre una mica, perquè pensava que amb el Víctor Vidal no anaven bé, però bueno. I aviam, el Cristian Herrera avui no està acabant de jugar bé, però bueno, també sembla un bon jugador. Crec que en general positiva. Bueno, amb l'últim fitxatge que van fer del Raúl Baena em va semblar inclús sorprenent i tinc ganes de veure'l jugar. Per al demés, bastant fluixet, la veritat. No hi ha hagut grans noms i m'esperava alguna cosa més, algun grup inversor o algo que entrés i fitxem algú per anar cap a dalt, però bueno, llàstima que no ha pogut ser. No, si tots voldríem ser rics, però som el que som. I per tant, aquest any, a patir fins l'últim dia a Roa, jo crec que patirem fins l'últim dia. Sí, y bueno, hay un jugador que tampoco hemos hablado mucho, que fue muy bueno al principio, que es Joanet, que yo creo que le he encontrado bastante a faltar. Calentó un poco, pero no acabó de jugar. O sea, yo creo que lo que hemos comentado, que cuando ya esté bien Alberto, pueda recuperarse Sergi y Joanet, son tres puntales que yo creo que va a hacer que el equipo crezca, sobre todo de medio campo hacia arriba. Bueno, això si Miqui Lledó el posa, perquè tu saps que tots portem un entrenador dins, però clar, el qui elegeix és el que mana, no? Jo no sé si veurem molt o no a Joanet. Al final, el que hi ha ara ja és una plantilla que mires la banqueta, Joan Rodríguez, i hi ha banqueta, per tant tenim opció de capgirar el que està passant en el camp. Sí, home, hi ha plantilla suficient per no patir. El que passa que és una categoria molt complicada, és una categoria molt, molt difícil. Que tu dius que no hem de patir. Bilbao Atlètic. I el Calahorra, que ja no és l'últim, eh? O sigui, no, el Calahorra, que sí, pam, 18 punts ja. Que estan molt lluny, aquí, aquests no se salven, eh? Sí, sí. Vale. Però d'aquí 15 dies ve la UD Logroñés, que serà diumenge, ara anem a Elda, i després vindrà la Unió Deportiva Logroñés, que serà diumenge a les 7 de la tarda. Això sí que serà una final por todo lo alto, eh? Aquí sí que sabrem realment si tenim aspiracions de permanència reals, que emocionalment les tenim, perquè tots creiem que aquest equip, que ens ho ha demostrat en les últimes jornades,
per poc que millori, segur que podem competir amb qualsevol equip i per tant podem donar sorpreses i guanyar partits, perquè necessitem guanyar partits. Després hi ha l'Atlético Baleares, que no reacciona, que és una cosa increïble. Nosaltres, el Real Unión i l'Intercity, empatats a punts, a 3 punts la Nucía i el Collano i a 4 el Gimnàstic i el Numancia. Jo crec que aquí està el rovell de l'ou dels 5 que han de baixar. Yo creo que la clave es lo que decía ese Logroñés, que recordemos que la ida nos metió un 3-0 y ese partido, como tú dices, es clave. Lo que decíamos era verdad, 3 o 4 partidos que empiezas a empatar, pero sobre todo ganar, y te pones en zona media mirando para arriba. El Nàstic de Tarragona hasta hace poco estaba arriba, ha encadenado 3 o 4 partidos y está como nosotros. Está 4 puntos de arriba. Nosaltres ara mateix estem, allò és molt lluny. No, o sigui, nosaltres només podem pensar en salvar-nos. O sigui, i això ens ha de fer reaccionar, com deia l'entradeta del programa, és a dir, hem d'anar molt units tots i ens hem de prendre els partits com unes finals, hem d'anar a la Creu Alta a animar. O sigui, el partit va començar bé, Joan Rodríguez, Honor 1903 animant des del primer minut, tal cop, i després es va produir com un silenci provocat pel joc de l'equip, jo ho entenc, que semblava un teatre allò, hi va haver molts moments, no la segona part, que vam tornar tots a estar, però hem d'anar al camp amb mentalitat beligerant de participar del partit més enllà que ho facin millor o pitjor. Sí, perquè l'equip necessita l'empenta de l'afició, perquè és que això es nota, o sigui, els jugadors ho noten quan l'afició està amb ells. Tu, Roa, amb la teva gent, allà hi ha nervis de que aviam si no ens salvarem o no? Sí, clar, bueno, es que claro, después de... O sea, yo creo que los últimos partidos han sido mejor los resultados que no el juego en sí, pero bueno, lo íbamos sacando. El partido de la semana pasada fue un gol, una adrenalina bastante buena, ¿no? De 2-0 pasar a 2-2, y no pensábamos que esto iba a acabar en 0-1. Pues un empate como poco. Pero sí que es verdad que después del partido habían compañeros, y lo veías también en la grada, que antes de que acabara el partido ya se iban porque veía que no había reacción, ¿no? Atenció al que acaba de dir Joan, que hi ha socis o aficionats que van a futbol i se'n van abans d'acabar. No serà per la cua que hi ha sortint, que tampoc és... Hi ha molta gent que va a futbol a peu a la Nova Creu Alta, sí, sí, o amb transport públic, vull dir que tampoc és que hi ha uns embolics de trànsit. Tu no te n'aniràs abans d'acabar, no, Joan? No, jo mai. O sigui, jo sempre m'espero a que l'àrbitre xiuli al final. Sí, a més els últims minuts en aquesta categoria sempre són interessants. Sí, sí, sí. Com interessant serà la segona part del programa, parlarem de la Primera Federació amb l'especialista Rafa Maínez, amb aquest embolic que hi ha entre molts clubs de la categoria i la Federació Espanyola. Veurem la contracrònica i anirem analitzant tot el que passa al voltant del nostre centre d'esport Sabadell. Fem una pausa i tornem tot seguit. Gràcies. Vine a Forinte, una entitat dedicada exclusivament a la formació i amb un sistema de qualitat certificat. Portem molts anys d'experiència fent cursos en el sector de la construcció i la indústria. També formació pràctica i venda d'equips de protecció individual. Truca'ns al 93 783 4666 o contacta'ns per correu a jformació@forinte.com. Forinte, des del 2007, i continuem amb tu. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Forinte patrocina aquest programa. Iniciem la segona part de l'Arlequinat ara fent una connexió amb Madrid via Skype amb el especialista, periodista especialista en Primera Federació, el company de Ràdio Marca i Balón de Bronce, el Rafa Maínez. Rafa, què tal? Gràcies per participar una vez más en l'Arlequinat.
Aquí estamos preocupados, ¿eh? ¿Hasta dónde va a llegar la pelea entre la federación y un sector importante de clubes de primera federación? Bueno, lo primero de todo, gracias por la invitación y sobre todo ánimo por la temporada y por el rendimiento de momento de este Sabadell. A ver, ahora mismo la pelota está, digamos, en el tejado de la federación. Después de, como ya sabéis, la carta, esa segunda carta que llegaron a firmar 16 clubes, es verdad que más equipos, más de 20, más de la mitad, están, digamos, en la línea de lo que pedía esa carta. Todos quieren un control económico, pero no todos quieren pasar por el aro de la federación en el sentido de las medidas, en el sentido de ceder los activos de los derechos. Hay muchos equipos que públicamente se muestran más neutrales, pero esa carta que estáis viendo en pantalla, pues hay muchos equipos que quieren que la federación se reúna con ellos y que les dé más datos. Dicho esto, la federación, se agotaron esas 48 horas que pidió la federación para que los clubes votasen. 16 de ellos que firmaron la carta no llegaron a votar y más de ellos, más de la mitad, no votaron. Así que ahora, como decía, la pelota está en el tejado de la propia federación, que tiene que decidir una cosa: si reunirse con los clubes que piden más información o tirar del cable, como medio amenazaban y decían, por la posible vuelta a la segunda B de antaño, que yo creo, y por lo que he palpado con muchas partes de la categoría, es inviable. No, por favor, no. O sea, no. O sea, estamos de acuerdo en que la categoría no es sostenible a nivel económico, Rafa, pero a nivel deportivo ha sido un paso hacia adelante. Y hay que conseguir, como sea, que haya entendimiento y que haya estabilidad, ¿no? El Sabadell ha firmado la carta de la federación en la línea de esos clubes que quieren que haya diálogo, pero que haya control financiero, que sigan las subvenciones, y ya veremos qué pasa con la televisión. Sí, hay un gran número de clubes, yo creo que no la mayoría, que han votado a favor de esa propuesta, y además a las pocas horas de la carta de la federación hubo rápidamente 8 clubes que votaron a favor. Quizás son clubes que su futuro no o ellos piensan que no les depara en la primera federación, que esperan abandonar cuanto antes la competición, ya sea con un ascenso. Hablo de equipos grandes de la categoría, más allá, por supuesto, también del Sabadell, pero sí, hay muchos equipos que, o luego que tampoco quieren meterse en estas, entre comillas, peleas o debates. Hay equipos que, clubes mejor dicho, o presidentes o dirigentes que van en la línea de la federación, pase lo que pase, y luego hay otros muchos que, como decíamos antes, que quieren más información, quieren saber qué votan, quiere votar sí al control económico, pero que no les parece lógico que se vote todo en un sí y que englobe muchos aspectos que quizás en el futuro puedan arrepentirse ciertos clubes si la categoría no sale bien, ¿no? Entonces, como tú has dicho ahora, yo creo que no es viable económicamente, lógicamente, deportivamente sí, pero la competición, yo creo que su futuro no pasa por volver a la segunda B, y además estaba hablando de si eran 5 o 6 grupos, 120 equipos, 140, es una locura, es una locura. Claro, pero yo creo que aquí hay un problema, porque en los dos últimos años fracasó Futter Fuchs. Está claro que InSports lo que hace es permitir que veamos fútbol, pero son dos años pagando a la federación todo lo que es la televisión. Y claro, esto es insostenible también para la federación. ¿Tú crees que puede haber alguna plataforma que pueda dar 20 partidos cada semana? Sinceramente no. O sea, sinceramente, es verdad que este verano... Problemas para la Liga Smartbank, que tiene un fútbol mucho más bonito, en campos con buenas luces, buenos céspedes, va gente a los estadios y tal, y ha sido un acuerdo también así de última hora. ¿Esto no es una pelea Rubiales-Tebas o sí? Yo creo que no llega a tanto en ese punto de la televisión, ¿eh? Es verdad que ese es el argumento que más te defienden desde la federación cuando hablas de estos temas. Si no se ha podido vender el partido en abierto de segunda división, ¿cómo vamos a poder vender la primera federación completa? Y en realidad estoy de acuerdo, o sea, no hay que olvidar que esto es la tercera categoría, que no es un grupo único, que eso influye. Yo creo que si en un futuro esta competición se quiere vender a un operador televisivo potente como un único pack, tiene que ser un único grupo de 22, de 24 a lo sumo, pero un producto compacto y potente de verdad. Lo que sí también, hablando de estos temas televisivos, la federación siempre te recalca es el hecho de que no pueden dividir la competición, es decir, se tienen que asegurar de que todo va en un mismo pack. Por eso es verdad que siempre se ven streaming este tipo de plataformas, que son las que apuestan. Quizás en un futuro, si esto... Rafa, de luego revenden
en abierto algunos, que aquí hay un lío para saber luego que tienen que cobrar los clubs, y si lo revendemos en abierto, mucha gente no se suma a la suscripción en streaming. Y claro, creo que aquí hay un problema grave, ¿eh? La cola. La pescadilla que se muerde la cola, en el sentido de que hay muchos partidos que son interesantes en la competición, pero es verdad que hay un gran público. Al final nosotros, porque nos movemos mucho en la actualidad de la Primera Federación, y a veces perdemos, yo creo, un poco la visión general, en el sentido de que nos pensamos que esto es la Champions, cuando más allá de fuera de clubes de la competición, esto no importa nada a nivel nacional. Vamos a hablar claro, o sea, más allá de que el Depor, que es un campeón de liga, más allá de que el Córdoba, que ha estado en primera mucho, el Real Murcia, pero por lo general esta competición, y te lo digo yo que trabajo en un medio en Madrid, que la gente habla de todo menos de Primera Federación, desgraciadamente, pues la gente a esto le da igual. O sea, por eso yo creo que se cuesta tanto vender este producto que importa pues a los equipos que están en ello, pero no a mucha gente más. Y hay que buscar estabilidad, ¿no? ¿Crees que llegará esta estabilidad con tantos equipos que chocan con la manera de proponerlo de la federación, que ya no es en el fondo, sino quizás en la forma? Sí, es verdad que si tú lees las cartas de esos clubes, de los 18, 16 o de esta parte también de clubes de la federación, de la Primera Federación, perdón, yo creo que estaba escrita con bastante respeto, con bastante intención de sumar, con bastante intención de crecer, y quizás aquí lo que a mí personalmente, opinión, me chirría es un poco esa actitud beligerante a veces de la propia federación en la relación de los clubes, que hace una semana estuve yo en el programa a bastantes presidentes estas últimas semanas, hasta cuatro presidentes diferentes en cuanto a modelo de club, y lo que te piden básicamente es comunicación y más transparencia, aparte de luego pues votar ciertos controles económicos y luego aparte de meternos en la competición, ¿no? Pero a veces me echo de menos eso, ¿no? Que la federación sea más transparente a la hora de vender su producto y sobre todo del trato con los clubes. Gracias por atendernos. Sé que para ti los lunes son días muy complicados. La última pregunta, que nos has puesto en los 11 mejores del Grupo 1 y Grupo 2, en el Grupo 1 a Pelayo Suárez y en el Grupo 2 a Juan Delgado, que nosotros los hemos cortado en el mercado de invierno. La pregunta no es esta, sino a raíz de esto, ¿se salvará el Sabadell? ¿Ves opciones con el equipo que tiene? A ver, opciones hay, pero las sensaciones... Pero ya no solo meto en el pack al Sabadell, sino yo creo aquí el que menos peor rendimiento tenga se va a salvar. Es decir, Atlético Baleares, Intercity, Unión Deportiva Logroñés y Sabadell son cuatro equipos que no estaban preparados, ya no sea a nivel estructural, pero a nivel mental, para estar en esa zona. Ahora bien, como todos están tan mal, el que menos fastidie el tema se va a salvar. ¿Sabes lo que te digo, no? Entonces, yo creo que a ver, lo tiene sencillo porque está sobreviviendo de momento, pero va a ser una lucha entre cuatro equipos y que no les dé por despertar a los de abajo, ¿no? Pero va a estar muy complicado, Xavier. No sé qué decirte, pero es que muy, muy, muy complicado. Y más ese grupo donde cualquiera te puede ganar. Y a nivel mental, ya es trabajo de Miki Lladó y del cuerpo técnico y del club, intentar que los futbolistas que están, que ya son los que te van a acabar la temporada, salvo algún caso si hay, es sacar esto, o sea, porque en agosto no esperábamos el Sabadell aquí. Entonces ya es a nivel mental levantar esta situación como sea, porque un descenso a segunda red puede venir muy bien de cara a un futuro para renovar el grupo, renovar el proyecto y tirar para adelante como está pasando en muchos equipos de la segunda red, o puede hundir al club más aún. Gracias, Rafa, por participar. Te seguimos, te escuchamos y, sobre todo, que no pierdas esa moral para hablar tanto de la Primera Federación, que a nosotros sí que nos interesa. Hasta pronto, Rafa, cuídate. Hasta luego, gracias. Rafa Maínez, un expert en Primera Federació, en moltes altres coses, Antonio Roa, hem de trobar la solució entre la federació i els clubs per dignificar aquesta categoria. Sí, bueno, se han comentado muchísimas cosas aquí, o sea, lo de volver otra vez a los 80 equipos, eso es impensable. No, eso más, porque claro, como ya has hecho el cambio, ahora arreglarlo, serían muchos más equipos. Sí que es verdad, cuando se hizo la primera ref, pues todos pensábamos a ser la cabeza de ratón, ¿no? Lo que pasa es que sí que es verdad que al final el dinero es el que manda y la televisión también. El otro día estuve escuchando precisamente Radio Marca, no es por hacer aquí, pero un análisis de cómo eran las terceras divisiones en otros países, y en otros países potentes como Inglaterra o como Alemania era solo un grupo y ya está.
Yo sé que eso es complicado porque aquí hay muchos equipos buenos, pero tal vez el hecho de haber solo un grupo sí que podría pues venderse un poco No, mejor. sí, però ara com les regles? Otro cambio de competición, No. Joana. Jo crec que la federació està així, eh? Vull dir, no, li serà molt difícil trobar una sortida que agradi als clubs, que sigui sostenible econòmicament, que alguna televisió jugui la partida que ha de jugar, però amb tants equips és molt difícil. Sí, amb el que ha costat arribar a una categoria amb dos grups només, quan anys enrere era de quatre, seria un error tornar enrere. O sigui, s'han d'arribar a Ja. entendre com sigui. Ja saps, però el Sabadell a la Junta d'Accionistes va presentar un pressupost on ja assumeix que perdrà gairebé 1 milió d'euros. És a dir, en un any que hem fet low cost i proximitat, Antonio Roa, o sigui, i que hem anat 3.571 espectadors l'últim partit, amb molta gent jove que treballa amb el futbol base, que tenim 4.700 socis, però molts no venen, que són socis, però no, bueno, no vindran quan arribi la primavera i si ens estem jugant alguna cosa. Clar, és que això es fa esperant l'accionista majoritari, que clar, el Rafa diu, bueno, a veces va bien si bajas, empiezas o... Però clar, ara tu digue-li el que que ha decidit comprar el Sabadell, ostres, que ha de pujar 2 anys per tornar al futbol professional i que no li canviï la competició entremig. Vull dir que això està difícil, eh? Económicamente, bueno, hemos bajado bastante un peldaño. El año pasado éramos de los más potentes de la categoría. Este año somos de los más débiles económicamente hablando. Yo siempre soy muy optimista y me acuerdo bastante del año pasado. El año pasado, acordaros que al principio de temporada el equipo era un desastre. A Manzano prácticamente, pobre hombre. Manzanera. Manzanera, perdón. No, me gusta. Di que tengo que decir una cosa de Manzanera. Pues prácticamente lo expulsamos manteniendo el entrenador y luego, efectivamente, al echar el entrenador y venir Munitis, ese equipo lo revolucionó de tal forma que estuvimos a punto de subir. Yo creo que no, precisamente la primera parte del campeonato nos lastró demasiado y yo quiero entender que eso es lo que nos va a pasar este año, O sea, ¿no? que solo ha sido un mal día el día del Numancia. No, no, no es un mal No, día porque ya no. llevamos varios Ah, partidos. no, lo decía en el resultado, no en el juego. Claro. Los resultados con Lladó hasta ahora, digamos que era un poco la línea de Munitis, pero ahora se ha cortado, y, claro, porque venimos de los empates y, claro, en esta categoría de 3 puntos la victoria, los empates ayudan a seguir, pero si no ganas de cada cierto tiempo, el desastre es monumental como ahora estamos viendo, ¿no? Pero es que no podemos hacer otra cosa. Como tú decías al principio, cambiar de entrenador ahora sería un No, desastre. yo no lo quiero, ¿eh? Lo digo por el show de Twitter. No, Claro. yo no. Yo, No, no. evidentemente, porque creo que ya hemos tomado una decisión y hay que ir a muerte con esa decisión. La única esperanza es que Miki Lladó dé con el equipo. El otro, cuando decías, no, es que a lo mejor fichar un defensa central más. Bueno, los partidos anteriores a este jugó muy bien Pau Resta y bueno, este partido no ha jugado. Y yo creo que tenemos más equipo de lo que marca el juego y que marca los resultados. Joan. Sí, de totes maneres, si tu analitzes el partit del dissabte, és veritat que el Numancia va tindre el partit controlat, però tampoc va ser tan superior al Sabadell com per estar ara 4 punts per davant. Per tant, lo normal és que si m'ha empatat i ara És que, estaríem parlant d'una altra cosa, clar, tot i que el joc hauria estat el mateix, però pel nivell del joc, eh? Sí. lo just hagués sigut un empat, perquè el Numancia no va ser tan superior com per guanyar 0-1. I com ho van veure a la graderia de la nova Creu Alta, Carles Sánchez, Joan Muñoz i Albert García, hi van ser per captar les emocions, per emocions, el minut de silenci en record de Gerard Escoda. També pel nostre director esportiu, Gerard Escoda, que ens ha deixat massa lluny. Una persona propera, apassionada i treballadora. No t'oblidarem mai, Gerard. Descansa en pau. Emotiu retorn del centre d'esport Sabadell a la nova Creu Alta després de 2 setmanes en un partit amb una càrrega emocional afegida pel record del nostre director esportiu Gerard Escoda. No es va poder dedicar-li la victòria a Amorebieta, hem aconseguit treure un empat. Avui és un dia molt important perquè és aquí el primer partit a la nova Creu Alta, li hem dedicat també un minut de silenci.
I bé, sembla que la cosa ha començat interessant, està el Sabadell fent de moment un bon partit, a veure si finalment es poden treure els 3 punts. I al costat del Roc, amb qui parlàvem just ara, tenim un dels nous socis de mitja temporada, primer dia a l'estadi, ens deies. Primer dia a l'estadi com a soci, sí. Quina sensació tens en aquest partit d'avui, com deia, molt especial? Bé, de moment, bueno, hem tingut alguna aproximació, no? I de moment el Sabadell, bueno, com ve sent els últims partits, no? El veig més segur defensivament i a veure si en podem caçar alguna i guanyar el partit, no? Doncs després d'un gol anonat i d'una ocasió claríssima pel centre d'esports, obra de Pau Víctor, ha arribat el gol del Numancia, 0-1 just abans del descans, i avui estem amb un sabadellenc però que està content per qüestions familiars, no? La mare de Sòria, o sigui que de moment content. De moment content, sí, la veritat és que és un partit molt animat, que estan lluitant molt els dos equips, i mira, ara hem tingut sort d'un contraatac i bueno, gol. Ja estan contents. Estava igualat fins ara, no sé què esperes d'aquest Sabadell. Home, doncs estan atacant molt, eh? Estan arribant molt més que el Numancia. La segona part serà durilla, perquè atacaran a tope i segur que ens posen contra les cordes. Descans a la nova Creu Alta. De moment 0-1 per al centre d'esports davant aquest Numancia. Hem vingut aquí al lateral durant el descans. Bé, com ho està veient? Pues molt malament, perquè estem perdent ja un gol i no estem atacant. O sigui que, no sé. Han passat poques coses. Hem tingut alguna ocasió clara, aquest xut de Pau Víctor. Llàstima. Sí, llàstima, però no. De moment, aviam si ara la segona part es comença millor. He hecho una mierda. Sí. Pero vamos, así como siempre, tío. Fichamos jugadores para no ponerlo, no nos jugamos nada y perdiendo el tiempo, como siempre. ¿No te ha gustado la primera parte? No. De momento no. Y la segunda parte, como nos tomamos un poco las pilas, nada. Molt malament. Molt malament. Molt malament perquè no juguem a res. Tornem a tenir la pilota enrere, allà no hi fa res la pilota. La feina que tenen a treure-la, em pensava que ja estava acabat això, però no, continuen igual. I aquí, amb dos tios sols, no farem res. El tio, el aquell de Sant Cugat, home, el Pau Víctor, què collons... No, què collons no, talla. Què hi ha de fer allà darrere? No hi ha de fer res, aquí fa falta el Pau. Doncs noi, no entenc res. O sigui que si no canvien el sistema aquests entrenadors, no farem res. Creu que ha de donar un pas endavant aquest Sabadell? Home, no un, no. 3 o 4 o 5. I a més tenint ja aquests nous fitxatges, que juguin ja, que juguin ja. S'ha animat i de quina manera el partit amb el pas dels minuts, amb un Numancia que ara ja està apostant per perdre el temps, per fer faltes, per aturar el joc com sigui, no? I tant, i tant. S'han tancat tots enrere i ara juguen amb el partit que han de fer ells. Ara l'únic que poden fer és tancar enrere, perdre una mica del temps i l'única forma d'aguantar el resultat. Bueno, mal, porque podemos ganar, pero no ganamos. Bueno, podemos... ¡Ay, gol! ¡Uy, uy, uy! Ha tingut una ocasió molt clara al centre d'esports. Bueno, lo estamos intentando, por lo menos. Sí, sí, intentándolo, sí, pero a ver si ganamos. Hay que meterla, claro. Hay que meterla. Optimista por eso de que puede llegar ese gol. Yo creo que vamos a ganar, no empatar, vamos a ganar. A ganar, incluso. Porque tenemos equipo para eso. Yo creo que sí. Y últimamente nos cuesta chutar a portería. Pero bueno, yo espero que chutemos y metamos un gol al menos. Creo que remontan. Remontan, ¿eh? Remontan, yo creo. Remontan, seguro. Tinc esperances. Por lo menos empatamos, seguro. Bé, com ha vist aquest partit d'avui? Derrota per la mínima no ha pogut ser. No ha pogut ser, no ha pogut ser. No han fet un gran partit, però bueno, tampoc n'hem tingut gaires en Numancia i en parell de contres ens hem matxacat a la primera part i a la segona no hem tingut ocasions clares, però bueno, ens mereixíem, por lo menos, marcar un gol. Poco difícil, poco difícil. Sí, esperemos que puntuamos otra vez, porque no ha podido ser. ¿Es importante volver a ganar? Pues sí, pues imposible. Si jugamos así, hay que jugar mejor. Hay que jugar mejor, creo. Oh, sí. Molt malament, molt malament. Avui aquest partit era molt important que l'havessin guanyat. Ja estic molt empipat. He passat un fred tremendo i veure el Sabadell perdre és un mal diumenge, dissabte. Però bueno, esperem la setmana que ve, aviam què farem. Final, a la nova Creu Alta no ha pogut ser. Primera derrota del Sabadell de Miqui Lladó, que no aconsegueix allunyar-se de les posicions de descens. La setmana que ve, nova oportunitat per tornar a guanyar. Sí, nova oportunitat per tornar a guanyar el camp del líder, del Dense, que té 42 punts, un per sobre del Castelló, que el va derrotar a Castàlia amb un gran ambient de futbol. El partit no només vam perdre, sinó que
No jugarà a Elda Pau Víctor, i això sempre és mala notícia, sancionat per 5 targetes. I a la Llotja, Miguel de Ita, el que era secretari tècnic amb José Manzanera, que va acabar fent el mercat d'hivern i que després, al final, va deixar el Sabadell per anar-se de director esportiu al Linares, que va molt bé en el grup primer. Miguel de Ita, que va tornar després d'uns mesos a la nova Creu Alta, i esperem doncs, que li continuïn anant tan bé les coses com li van en el Linares. Aquestes últimes setmanes hem anat presentant les segones equipacions que estan per decidir quina serà la guanyadora per la pròxima temporada. Avui m'agradaria que facin atenció, és la quarta opció, la darrera. Ell és Pol Lázaro, és un soci del Sabadell molt actiu, que té dificultats amb la parla, però té un sentiment arlequinat que ho supera tot i grans dosis de dissenyador. La quarta opció. Hola, soy Pol Lázaro. Socio 3212 y esta es mi propuesta. Tuve la idea de hacer camisetas simple y elegante, pero que también tenga los tonos arlequinados. Estamos aquí ya que es nuestro estadio y simboliza bien el color azul y blanco que aparece en la camiseta. Toda mi camiseta para el concurso de la nueva segunda. És la quarta. Al juny sabrem qui ha guanyat. Jo només us dic que us quedeu amb aquesta imatge. Hasta aquí puedo leer. I mentre veiem doncs, com s'explicava amb les seves dificultats, però amb aquest sentiment arlequinat, el Pol Lázaro, ja podem confirmar que Joan Soteres ha estat reelegit president de la Federació Catalana de Futbol, amb un ampli marge, amb el segon classificat Juanjo Isern i testimonial Josep Palacios. A falta de la certificació final dels vots, la victòria de Joan Soteres està totalment confirmada. Per tant, el futbol català continuarà sent dirigit per l'expresident del Centre d'Esports a Sabadell. I nosaltres tenim un futbol base que va fent, va fent aquesta setmana, amb derrota del femení que feia moltes setmanes que no perdia, 0-1 contra el Vic a l'Olímpia. Com era de preveure, el juvenil va perdre el camp del Zaragoza, el Real Zaragoza és un dels grans d'aquesta categoria, per 4-1, i victòria del nostre filial, aquí ho tenim, per 0-2 al camp del Tàrrega, victòria necessària i imprescindible per continuar enganxant-se a la part alta de la classificació, ara són 600, però ja molt a prop del cinquè classificat i, per tant, complint les expectatives del nostre filial del Centre d'Esports Sabadell. És important, no?, que no ens oblidem que tenim un filial, que movem 900 nens i nenes a Roa, tu que portes tants anys, perquè quan recordaves l'Olímpic de Xàtiva era la temporada 76-77, la que jo vaig començar a fer informació del Centre d'Esports Sabadell, i ha plogut molt, i ha nevat, i ha fet molta calor. Per tant, és molt important que defensem el nostre futbol base. Sí, lo que pasa es, por desgracia, hay muchos equipos, bueno, sí que es verdad que en aquella época habían jugadores que sí que llegaban al primer equipo, ahora cualquier jugador que despunte, incluso en categorías muy bajas, ya se lo llevan, pues sobre todo el Barcelona, el Español y otros equipos, incluso de fuera de Cataluña. El Girona ahora también. El Girona, o sea, es muy difícil que un... nos deja, pero también se lleva, como es lógico, porque es muy complicado que un chaval que despunta llegue al primer equipo. El caso del Chino es
es algo, pues mira, se ha colado por ahí, pero es complicado que lleguen al primer equipo el Sabadell. Divendres, dos jugadors, Sergi García, també sabadellenc, encara que està cedit per l'Albacete, i Jaume Pinyol, el jugador de Cardedeu, van pujar per estar amb els equips a la Vins i van fer un pacte que després d'aquesta presència seva a l'Olímpia, després del partit de dissabte contra el Numancia es farien una foto, aquesta foto. I vull aclarir això, perquè aquí també s'hi va incorporar Carrión. Per cert, Carrión, que li van posar 7 punts de sutura. Aquella jugada de la primera part va acabar amb 7 punts de sutura a la cama dreta. Dic perquè no era la plantilla que s'havia de fer la foto amb els alevins, sinó que els mateixos nens els van dir, bueno, vindrem molts, de fet van venir molts, com es pot veure, i a l'acabar el partit, tant Sergi García com Jaume Pinyol van anar a la zona on estaven a la grada Lino aquests nens per fer-se, després del partit, doncs una fotografia. Aquí veiem a Carrión, que també es va sumar a la festa. Ho podeu veure, no? Pinyol va jugar uns minuts, Sergi García està a la recta final de la recuperació de la seva lesió als isquiotibials. Aquí, és que quan veus aquestes imatges d'aquests nens, Joan Rodríguez, que volen l'autògraf d'un jugador del Sabadell i no del Barça o del Madrid o de l'Espanyol o de l'Atlètic de Madrid, això és el que hem d'aconseguir. Sí, sí, bueno, és que aquests nanos, clar, són els seus ídols. És una situació que... Claro, tú te hiciste del Sabadell, pero claro, tenemos un problema. Siempre miramos qué hace el Barça o el Madrid, ¿no? Esto nos acompañará toda la vida, queramos o no queramos. Ellos van a estar ahí, el Barcelona atrae mucho. El otro día hablamos que a lo mejor habían como 2 o 3 mil personas que podían ser perfectamente de Sabadell, que son socios del Barcelona, que si fueran del Sabadell pues sería otro cantar, ¿no? I molts de l'Espanyol, que evidentment són equips de primera divisió, sí, amb una trajectòria doncs, a nivell de palmarès molt superior que el Centre d'Esports Sabadell. Joan Rodríguez Portolés, moltes gràcies per haver vingut. Envia la salutació que vulguis als teus amics del CES Inclusiu, va, sí, quan vulguis. Volia enviar una salutació molt forta a tots els jugadors de l'inclusió del Centre d'Esports Sabadell i en especial als meus nanos del B i al meu company a la banqueta, el Toni. Roa, no sé qui li vols enviar una salutació, suposo, bueno, que vols pues... desitjar que el Sabadell vagi millor, no? Sí, pero sobre todo quiero darle mucha fuerza a mi hijo, que está pasando por unos momentos muy complicados, toda la fuerza del mundo. Y también quiero recordar a Manuel López, que es el padre de un grupito que va, pues son dos hermanos y el nieto, o sea, dos hijos y el nieto, que siempre tenemos allí la bufanda y yo creo que gracias a él nos vamos a salvar este año. És el que busquem, la salvació, la permanència. Tenim partit aquest diumenge a les 6 al camp del líder. Dilluns tornem. Moltes gràcies. Forimte ha patrocinat aquest programa.